El Museu del Mar de Lloret acull des d'aquest mes de maig dues noves sales dedicades al maquetisme naval i al primer espai hoteler de la població. La planta baixa acull el material del maquetista naval Xavier Macià i Andreu. El visitant pot traslladar-se a l'estudi professional de disseny i confecció de maquetes que tenia a casa seva aquest lloretenc. L'exposició mostra tot el material provinent del taller de Macià, com ara maquetes inacabades, amb diferents tècniques, talles, eines, plànols o llibres de la seva biblioteca particular, entre altres objectes. Tot aquest material ha estat cedit a l'Ajuntament per la seva vídua. Era el desig del meu marit, tenir una col·lecció aquí, no un barco aquí, un barco a Barcelona, sinó tot junt aquí. I estic molt orgullosa. Estic més orgullosa de tenir els barcos aquí que a casa. És molt bonic d'anar a un museu dient, mira, això ha fet el meu marit. D'altra banda, i la segona planta, s'ha renovat la sala anomenada El Lloret d'abans. Tot el discurs de la sala gira a l'entorn d'un anunci publicat al diari La Vanguardia l'any 1910, on s'anuncia el Santuari de Santa Cristina com un hotel tranquil, acollidor i amb unes grans vistes sobre el mar. L'ambient de la sala convida a viatjar en el temps per descobrir l'ambient en el municipi de la primera dècada del segle passat, molt abans de l'anomenat boom turístic. Fent recerca s'ha trobat que el primer establiment turístic, no tan sols a Lloret sinó de la Costa Brava, va ser Santa Cristina. Sabeu que al cantó de l'Ermita hi ha un antic hostal. Aquest hostal va obrir les seves portes el 1910 i per tant en aquest lloret d'abans, en aquest lloret d'abans del turisme hem volgut d'alguna manera reflectir el punt d'origen del que va ser el canvi posterior de tota la vida a Lloret amb l'arribada del turisme. I per tant conservem encara a Santa Cristina mobles de l'època, vaixella de l'època, i em fa l'efecte que serà interessant pels lloretencs i pels visitants també poder contemplar en el Museu del Mar aquest començament, aquests orígens del turisme, no tan sols, com deia abans, de Lloret sinó de la Costa Brava, i veure-ho amb peces autèntiques originals de l'època. Fotografies del santuari o d'un cotxe d'època aparcat just al costat de l'hotel de Santa Cristina i l'ermita són imatges que recorden aquell moment i aquell context. El museu està obert tots els dies de la setmana en horaris de matí i tarda.